I continuen les denúncies per suposades amenaces de testimonis protegits del cas Cursac. El testimoni número 29, extreballador de Titos i que ja va ser agredit per un grup de ciutadans romanesos, ha trobat això que ara veureu al capó del seu cotxe. Segons fonts properes a la investigació, es tractaria d'un objecte de vudú. Aquest testimoni ha denunciat en repetides ocasions que pateix pressions per part de persones de l'entorn del grup Cursac. També ha explicat al jutge que li oferiren fins a 20.000 euros si canviava la seva versió i es retractava de les acusacions que havia fet durant la instrucció del cas.